Les polítiques de regeneració urbana han d'incorporar de forma prioritària la perspectiva de gènere, bàsicament per una raó principal, i és que sense la perspectiva de gènere no atendrien a gran part de la població. Les dones, però també col·lectius com els infants, la gent gran o persones amb mobilitat reduïda, són les que més pateixen les mancances urbanístiques, econòmiques i socials que afecten en els barris. Històricament, els barris, les polítiques urbanes, han estat dissenyades per individus que han tendit a dedicar més atenció a les tasques laborals que no pas a les tasques de cura. I això ha tingut una traducció en el disseny de la ciutat, en la distribució dels usos, en la implementació dels sistemes de transport públic, en les característiques dels equipaments, que han tendit a ser més afavoridors per als homes que no pas per les dones. Per tant, desenvolupar el pla de barris amb una mirada de perspectiva de gènere i sobretot amb el lideratge de les dones no només és una necessitat, sinó que també és una garantia per tal que sigui beneficiós per tot el conjunt de la societat, per diferents motius. D'una banda, perquè les dones són les grans usuàries de molts dels espais públics, les zones verdes, equipaments, etc. També perquè són aquelles que sovint pateixen situacions d'inseguretat o de violència de gènere. I en tercer lloc també perquè les dones sovint són les que lideren moltes de, no només les tasques de cura, sinó també moltes de les iniciatives de solidaritat i d'innovació social. Com ja hem dit, la perspectiva de gènere ha de ser un criteri prioritari en el desenvolupament del pla de barris. I és per això que ha de tenir un caràcter transversal. Totes les actuacions del pla de barris han d'incorporar la perspectiva de gènere en el seu disseny i en la seva implementació. A banda d'aquest caràcter transversal, hi ha tres àmbits especialment on es pot incidir amb la perspectiva de gènere. D'una banda, en les polítiques de regeneració, doncs, tenen també actuacions específiques i la perspectiva de gènere hi ha d'incidir especialment, és en el que seria l'àmbit dels equipaments i de l'espai públic. Fer que els equipaments tinguin un disseny adequat per dur a terme les tasques de cura. Uns equipaments que en la seva gestió permetin l'empoderament de les dones i la corresponsabilitat en el desenvolupament, com dèiem, de les tasques de gestió d'aquests equipaments públics. En el camp de l'espai públic i de la mobilitat, la perspectiva de gènere també s'ha de desenvolupar en diversos aspectes. Hem de dissenyar espais públics que tinguin una seguretat per a les dones. Hem de dissenyar uns espais públics accessibles, uns espais verds on es puguin també desenvolupar les tasques de la cura. Uns sistemes de mobilitat i de transport, doncs, que tinguin en compte la mobilitat a peu, que facilitin l'accessibilitat des dels barris a l'entorn de la ciutat, perquè sovint són les dones les que més utilitzen el transport públic per desenvolupar les tasques de la vida quotidiana. No hem d'oblidar que també en el camp del disseny dels habitatges públics es pot incidir de forma destacada amb la perspectiva de gènere. Hem de tendir a dissenyar uns habitatges que permetin i que facilitin el desenvolupament de les tasques de cura i de la corresponsabilitat de les tasques domèstiques. En definitiva, hem d'impulsar l'organització autònoma de les dones en els barris i també en els processos institucionals de participació, en els canals formals de participació establerts, doncs, per l'Ajuntament i per les diferents institucions. Però d'altra banda, també hem de visibilitzar el paper de les dones en els barris que han dut a terme en les seves organitzacions, tant des d'un punt de vista històric, la construcció dels barris, aquesta memòria col·lectiva ha estat dut a terme amb un gran protagonisme de les dones, i en la seva situació actual, com comentàvem abans, que són moltes vegades al capdavant de moltes de les tasques de les organitzacions i de les iniciatives d'innovació social existents avui en dia.